Reforçat després de guanyar les eleccions el 7 de gener de 1958 en derrotar el seu oponent Antoni Palés per 158 vots a 55, Miró-Sans va començar a fer alguns canvis en l'equip. Va canviar Balmanya per Helenio Herrera i va incorporar dos jugadors del llegendari hòndbol hongarès, Sandor Kocsis i Zoltan Czibor, coneguts com Cabeza de Oro i Pájaro Loco respectivament. Hemos hecho un contrato con el Barcelona y empezaba a jugar septiembre de 58. Nunca olvidaré este partido porque hemos ganado 6-0. Aquí empezó y gracias a Dios, antes de empezar a llegar en Barcelona, el Club de Fútbol Barcelona me ha traído a toda mi familia de Roma.